enviar les seves comunicacions internes, però tindrem una orquestra també per la nit, que es diu October Orchestra, que és pues, de música bàvara, pues, de pues, ambientillo, tipo rotllo alemà, però bueno, a nivell lleidatà, perquè el toc lleidatà musical el donarem dissabte a la tarda i diumenge al matí a la Pixi. La Pixi Dixi té el format de Nova Orleans, de jazz, aquell tan divertit que va passejant per les taules, haurà unes taules de fusta i bancs correguts pues, com si fos una gran festa de la cervesa també, i durant cada dia pues, se faran cosetes que també estan pensades pel sector hoteler. Per exemple, hi ha una cursa, ara estan reclutant cambrers, per fer una cursa de cambrers, pues ara que arribi més ràpid a Beta sense que caigui, i després també faran un concurs, aquest és més seriós, de tiradors de cervesa, a veure qui la tira millor i a més velocitat i tal. Això s'està movent a nivell del sector hoteler, que considerem que és una part important. També hi haurà cuina, perquè clar, sempre s'ha de maridar, no?, en aquest cas. Bueno, nosaltres considerem que clar, una cervesa, pues, si tens set, al novembre ho sé, però si tens set, pues, te la veus i ja està. Però també presta que algunes tipologies de cervesa, pues, amb més grau, amb més cos, o de sabors que no sabies que, ni com sabien, presta a que un dels tíquets, nosaltres vendrem uns vals de degustació on hi haurà tíquets de diferents preus, pues, un dels tíquets te l'arrencaran perquè puguis gaudir d'una tapa. Parlem de tapa, no dinar, no serà un plat, serà una tapa. Anem a degustar. Una tapa, exacte, per poder acompanyar la cervesa i pues, podem trobar coses tan lleidatanes com caragols o la coca de recapte, aquí hi ha una col·laboració de l'Emile Fornés, o plats pues, tan estàndard i llevaderos, per entendre's, per una activitat d'aquestes, pues, com una fideuà, un arròs negre o unes salchitxes i tal. I en algun lloc, pues, algo que preste tant la cervesa com els quicos, el paní saladet, que també. Bé, també però bueno, jo crec que pues, se pot que generar aquesta gent, bueno, sí, és degustar cervesa amb algo de cuina i l'han donat també el xip lleidatant. Per cert, que ja saps que en aquestes noves xarxes socials ja s'ha fet la pertinent invitació de tots els penyistes i tota la gent de la Plec que està dient doncs, que el cap de setmana han d'anar al pavelló 3 Facebook, perquè és que el Facebook sí, bueno, hi ha molts penyistes que són amics del Facebook i efectivament ells mateixos s'han intentat donar ressò amb ganxos com el que et deia, sortejos. Quin sorteig curiós se pot produir? Pues tu pots arribar allí, si tu ets d'una colla, poses una bolleta amb una urna que la tindràs que buscar, a veure en quin lloc dels 5 espais que hi ha la trobes, per posar el teu nom, la teva colla i un telèfon de contacte, perquè te pot tocar el pes del teu cap de colla amb cervesa. I per una pregunta, i si no ets de cap colla? Si no ets de cap colla, hi ha un altre sorteig. Ah. El visitant en general, l'organització de màrqueting de Sant Miquel, ha organitzat el mateix, que és el teu pes amb cervesa, no sé quina cervesa, però bueno, el teu pes amb cervesa, per tu. Aquí ets de Sallés, no? Iria a veure, el de casa qui pesa més, no? Ah. I ficar el nom, no? Sé, jo crec que és una cosa, si ho mires fredament, a veure, el premi als penyistes se gaudirà d'aquest premi al proper aplec. Ah, clar. Amb el gran volum de barril, si ho mires fredament, una persona que pesa, jo que sé, 80 quilos, és un barril de 50, que és el que normalment se compren les colles, i un barril de 30. Dintre dels volums, doncs dius, bueno, és un petit detall, per fer més llevadera en època de crisi, imaginació també, no? I tenim que buscar atractius d'aquestes característiques. Jo crec que pot ser divertit i és un atractiu més, no? Però clar, el que interessa sobretot és fer ambient, perquè clar, els horaris intentem que siguin amplis. Sí, perquè a més tancareu tard, tancareu... Bueno, però amb certa prudència, perquè també hi ha un altre sector hosteler important, com és el de la nit, pubs i tal, que no volem fer mal. Obrim a les 6 de la tarda de divendres per fer una inauguració oficial a les 7, que pot ser divertida, perquè les autoritats de Lleida igual fan, en comptes de tallar la cinta, faran l'estreno, la primera canya, les autoritats de la ciutat la serviran. Clar, això és com hi ha petita festa i tal, doncs per la nit, doncs, bueno, el que s'intenta és acabar a la una amb la consideració que també tothom té que estar fora d'una. És a dir, doncs com a qualsevol fira, recordem els assistents que a la una de la nit, això doncs mitja horeta abans ja està. L'endemà dissabte considerem que fins a les 12 no cal obrir, i de 12 sense parar fins a la una de la nit una altra vegada. I si la gent pues, pot anar a altres costos a gaudir de la fira i de tot. I el diumenge obrim a les 12 i tanquem prudentment a les 8. No? Sí, perquè diumenge, o sigui, això no és l'aplec. Molta gent se demanarà festa per l'aplec el dilluns, aquí no. Aquí la bueno, no, home, no, a veure, aquí hi ha una cosa claríssima i els eslògans de sempre. Sant Miquel recomana el consum responsable. És a dir, o sigui, se tracta de fer cultura cervesera, que puguis gaudir de diverses cerveses. De fet,
els tíquets, hi ha diverses tipologies de bars. Hi haurà diferents preus també? Sí, hi ha tres opcions. Pues, a veure, l'entrada és gratuïta, però clar, normalment qui entre pues, ja comprarà un tíquet, però la persona que entre i vol només pues, donar un tomet, pues, pot gaudir d'un tíquet que val 3 euros. Aquest val de 3 euros inclou dos tíquets. Tu aniràs a un lloc i t'arrencaran un xiol i una tapilla. I ja està. Hi ha un altre val que costa 7 euros, que podem trobar 5 tíquets, que te'ls arrencaran en funció de la... I un altre que és 12 euros, el val, on inclou 10. I el pots gastar durant tot el cap de setmana. Bueno, doncs l'hi compres el primer dia. Aquest és el curiós i el bonic del de 12 euros, és que te regalen una jarra de mig litro, molt bonica, amb el logo aquest de Servicia, perquè puguis tastar, bueno, pues, si vols mig litro, mig litro, però bueno, pues, un altre pues, puguis anar tastant i te la portis de record. O sigui, durant tot l'any pues, tindràs el logo a casa. També és una diferència. I per incentivar una mica que la gent vagi a Viadet, potser copiant models europeus, els 200 primers que arribin cada dia, a les 12, si tindrem una cuada impressionant, qui si compre el val de 7 euros, li regalarem també la jarra, perquè així se crea ambientillo. Molt bé. O sigui, si hi ha gent allí per ja, les taules amb la cervesa, ja està. Alerta amb lo dels tíquets. O sigui, hi ha diversos preus que van en funció de la categoria de la cervesa o algunes d'importació que són més cares. I en funció de la mida, claro, en funció de la mida de la jarra també. No és el mateix prendre's una canya que prendre's mig litro. Allí estarà perfectament senyalitzat, informat, i t'arrencaran un tíquet o dos, o tres, si te prens, per pura lògica. Si tu demanes una de la Grimbergen Cuber Hermitage... Quantes cerveses? Quantes, 25. Hi ha 25 gammes diferents. Pots trobar 25 diferents. Hi haurà diversos tipus de tapeo, també. I, clar, el bonic és trobar la que no has provat mai, clar, però alerta, clar, que no cregui ningú que per un tíquet te podràs prendre una que val bastant més que un tíquet, no? Pues, aleshores, igual demanem tres, o igual, però que ningú s'espanti, perquè hi ha moltes d'un i de dos. Només les de tres són algunes d'importació, que són les belgues aquestes més fortetes d'alcohol, i, clar, si tu demanes una jarra de... Si demanes una bona, una jarra de... A la qualitat i el tamany. Efectivament. I a partir d'aquí ja... Bueno, i així... Però jo crec que tampoc, a veure, que ningú s'espanti els preus, perquè també no oblidem que aquí hi ha una logística impressionant. Que ja estan treballant, per cert. Clar, és que hi tenim tota una infraestructura treballant d'instal·lacions de les carpes, dels escenaris, hi ha dos escenaris, un a la zona de cata i un enorme a la zona central, taules, cadires, bueno, bancs, corregut, tota la decoració, tots els mostradors, 97 tiradors, 60 persones voluntaris nostres que representen unes 25 colles pues, per allí treballant a tota hora, sota un cost, vigilància, neteja... Que tot suma, Jesús. La climatització, la llum, que o sigui, l'entrada gratuïta perquè sigui popular, però també és bonic, per exemple, a les 12 del migdia, si te n'adones aquí, ve el televisiu Isma Prado, sí. De dissabte. Clar, pot ser bonic que qualsevol persona de qualsevol edat o tota la família vulguin anar a veure l'Isma Prado com cuina en directe, cuina amb cervesa. Jo crec que és pues, el matí tranquil i tal, bueno, pues és bo que compren uns tíquets i mentrestant pues, puguin gaudir. L'aperitiu del pues, sí. Que sí? Això és una bona home, possibilitat. És el primer any, les coses se tenen que arrencar. El primer any, la idea nostra és consolidar-la i cada any pues, anar omplir-la de contingut tant pedagògic com divertit, no? De pinta, i no és una cervesa... Pinta, sí senyora, molt bé. Que la cosa funcionarà, eh? Bueno, és el November Fest, són les dates que de fet tenia lliures la Fira Lleida, no oblidem que això és una iniciativa que són tres les matrius. No me va voler parlar l'altre dia, l'Oriol Oro, me va dir que fins que no es presentes no me diria res. És un senyor molt disciplinat. L'Oriol Oro és una de les parts claus bàsiques de per què s'ha pogut fer. És a dir, sí que organitza Federació de Colles de la Plec del Caragol, que té una experiència ja de muntar eventos d'aquestes característiques, però l'experiència clau també és Fira de Lleida i el patrocini de Sant Miquel. Jesús, ho hem de deixar aquí. Ara mirarem estrelles, que també amb una cervesa a la mà és també interessant, de tant en tant, no? Quan sortia a la una de la nit. Doncs mira, li preguntarem al Josep Mallol a veure què tal, què és el que podrem veure el dissabte. Ah, molt bé. Moltíssimes gràcies. Crec que el temps acompanya. El veranillo de Sant Martí crec que toca. Sí, perquè avui és Sant Martí, per cert. Han tingut sort. Doncs a veure, que vagi molt bé. Fem una darrera pausa per la publicitat i